Benvingudes i benvinguts al certamen escolar de lectura en veu alta. En aquesta sessió del certamen participen alumnes de diferents poblacions: València, Torrent, Benifaió i Godella. En aquest any tan complicat ens fa especial il·lusió comptar amb l'alumnat del CEIP Antonio García López, del CEIP Gaspar Gilipolo i de l'IES El Graó de València, del Col·legi Madre Petra de Torrent, de l'IES Enric Soler i Godes de Benifaió i del CEIP Barranquer de Godella, que s'ha preparat per a llegir en veu alta i compartir les seues lectures amb nosaltres. Darrere d'aquest projecte hi ha moltes persones i entitats. Jesús Figuerola, president de la Fundació Full, ens vol dirigir unes paraules. De Viva Veu és un certamen literari que organitza la Fundació pel Llibre i la Lectura en col·laboració de FETS i que des de la primera edició, ara ja fa 6 anys, ha comptat amb el suport de la Generalitat Valenciana. Però De Viva Veu no seria possible si no fora per la col·laboració. En primer lloc, dels mestres i les mestres que amb el seu treball entusiasta ajuden a difondre el paper important de la lectura entre els nostres xiquets i xiquetes. En segon lloc, dels ajuntaments que donen tot el seu suport per a que aquest certamen literari puga ser un èxit. En tercer lloc, com no, de les famílies que creuen en el paper important de transformació de la lectura, tant a nivell personal com social. I en quart lloc, com no, dels protagonistes, que són els nostres xiquets i xiquetes, que amb les seues lectures en veu alta ens ajuden a conèixer els nostres escriptors i escriptores. Moltes gràcies a totes i a tots i que gaudiu de bones lectures i de bons llibres. Comencem ara amb les lectures. D'entre tots els lectors i lectores, escollirem un representant de cada categoria que anirà a la final de la Comunitat Valenciana. Podeu ajudar al comitè de selecció a escollir votant a un participant de cada categoria. Estigueu atents a la seva entonació, pronúncia, fluïdesa, fins i tot a la postura. I recordeu el número del lector o lectora que penseu que millor ho ha fet per votar-lo al final del vídeo. Comencem amb la categoria Teuladins. Es llegiran fragments de Lina Pancholina i El quadern màgic, de Mercè Climent. Aquest llibre ens conta la història de Lina, una xiqueta molt llesta i observadora que adora la màgia i la fantasia. Tanmateix, Lina se sent una mica apartada del món que l'envolta i està cansada de les odioses burles dels companys del col·le. Un dia se li apareix un personatge misteriós que l'obsequiarà amb un quadern màgic. Tot allò que dibuixa es farà realitat. Quines coses voldrà que passen a partir d'ara? Comencen a llegir els teuladins. Com cada vesprada, la mare de Lina anà al col·legi per a replegar-la. Una vegada a casa li prepara el berenar, un got de llet i coquetes amb sabor d'anís. Lina se l'empassà de seguida. Es moria de ganes de tornar a fer l'ús del quadern màgic. Lina, esta vesprada tallaran l'aigua, així que serà millor que et dutxes ara. Al principi li semblava una faena, però de seguida pensà que seria un bon lloc per a fer ús del quadern. El bany era l'única habitació enforrellat. Podria fer el que volguera sense que la descobriren. Molt bé, digué Lina, tota contenta. La mare se sorprengué una mica de la resposta de Lina. Cada vegada que havia de dutxar-se, et muntava una de bona. Lina s'hi dirigia amagant el quadern davall de la tovallola que portava a la mà, no fora cas que la descobriren. Normalment prenia una dutxa ràpida, però aquell dia sentí la necessitat de prendre un bany relaxant amb sals aromàtiques i tot. Mentre es banyava, anava meditant sobre el que podia dibuixar. El contacte a l'aigua li feu pensar en un univers marítim ple de fantasia. En eixir, escobrien el barnús. Asseguda a la tassa, començà a dibuixar tot allò que havia estat pensant. A mesura que anava inventant, la cambra s'emplenava d'aigua i de sels meravellosos.
passaven per allí una tortuga voladora, un bacteri crescudet i alguns cargols de mar, i encisos i desitjos i somnis. Toc, toc, la mare trucava a la porta. Lina, està eixint aigua del bany. Fes el favor d'acabar, que ja dus molta estona, la bonegava. Ja vaig, mare, no et preocupes que ho deixaré tot net, contesta ella. I allí estava Lina, de puntelles damunt la tassa, amb l'aigua per la cintura. Com pogué, anar esborrant tot el que havia dibuixat al quadern. En uns pocs segons el món aquàtic que havia creat s'esvallava. L'única petjada que quedava era una pel·lícula d'aigua i algunes tovalloles humides. Allò era increïble, era meravellós i totes les coses que podria fer. El quadern tenia almenys 100 pàgines i a més es podia esborrar els dibuixos i tornar a començar. Havia estat tan ocupada amb el quadern màgic que oblida per complet fer els deures. L'endemà tocava anglès a primera hora. La professora passa llista dels alumnes i a continuació anava passant taula perquè li ensenyaren els deures fets. Com que no s'hi veia bé del tot, Lina recorregué el truc que usaven els més espavilats. Li mostra un altre full amb la data del dia anterior. Com que ella solia fer els deures, la professora no se n'adona. Lina feu un escoltet a Maria, la companya del costat. Uf, sort que no m'han enxampat, però la Llepis, que estava sempre atenta a tot, ho sentí. Alça el braç i comença a cridar la professora. Profe, profe! Com sempre que parlava, la Llepis allargava les vocals. Això li donava un to de xiqueta melindrosa. Què passa, Joana? La interroga ella. Lina no ha fet els... Ràpidament Lina obrí el quadern màgic. Esbossà la cara de la Llepis i als llavis li pintà dos gotetes de pegament. Així es mantindrà ben calladeta, pensà. Deures. Però arriba massa tard perquè la professora ja l'havia oïda. Això sí, l'última síl·laba semblava el xoilit d'una serp. Tots es giraren a mirar la Llepis. Feia una guanyota estranya amb la cara i no deixava d'emetre éssers pels tramussets de la boca. Bé, éssers i una generosa aspiració de saliva, cosa que provoca les burles dels que la miraven. Fins que Eustaquia, que així s'anomenava la professora, ordenà silenci. Eustaquia tornà a passar pel pupitre de Lina. Ara sí que es fitxà que no havia fet les activitats. Com a càstig, li digué que copara 100 vegades. Sempre faré els deures que em manen els professors. Lina obrí el quadern, però no el d'anglès, sinó el màgic. Dibuixa el primer que li vingui al cap per venjar-se de la situació. Unes rates penades, negres i fastigoses, amb els ulls sortint les òrbites i els claus esmolats. Ella estava capficada amb el dibuix màgic. Ja n'havia pintat 4 quan sentí un crit estident. Ah! Una rata penada s'havia enganxat als cabells d'Eustàquia. Tots els xiquets començaren a riure's d'ella. Però la festa es dura poc. La classe anava emprentant-se d'aquells animalots tan repulsius. Almenys n'hi havia una dotzena. Alguns alumnes començaren a cridar. Altres fins i tot ploraven. Entre ells, la Llepis, que com no podia cridar, l'atenció li sortia en forma de llàgrimes. Els més agosarats agafaren tot allò que tenien a mà per defensar-se. En pocs minuts la classe era un grigall. Només Lina romania asseguda al seu lloc. Semblava aliena a tot, però ni molt menys no perdia detall, quasi no podia aguantar el riure. I encara continuava dibuixant-ne més, al quadern de rates penades. La innocència inicial havia passat a la picardia. Que com ha acabat l'aventura de les rates penades? Sembla ser que algú obrí la finestra i aquells horribles animalots volaren cap a un altre lloc. Lina comença a sentir-se a gust amb això de la màgia. Feia ús del quadern sempre que es burlaven d'ella. I també quan li tocava viure situacions injustes, com la del càstig. Durant la classe d'anglès s'ha de dir però... que cada vegada tenia menys control. Un matí abans d'entrar a escola, Lina estava dreta a la porta de l'entrada. Esperava com la resta de xiquets.
que sonara la sirena per anar a l'aula. Aleshores passa Jordi pel costat i li digué: «Què passa, Panxolina?». Ella estava, quasi que li ho havia dit d'una manera afectuosa. Ni tan sol espera resposta. Es dirigí cap al banquet on eren els amics de la colla. Però a Lina no li agrada gens ni miqueta aquella salutació. S'assegué als escalons i tragué de la motxilla el quadern màgic. Ja no s'esperava ni un sol instant. S'havia convertit en un company indispensable. Es posà a pensar com podria venjar-se de Jordi. L'observà, sempre impecable, vestit a l'última moda i amb roba de les millors marques. Molt presumit ell. Feia uns dies que fatxendejava de l'Emma P3 que li havien regalat per l'aniversari. Era el xic més popular de la classe. Coneixia el seu punt feble i allí era on l'atacaria. M'emprengué el llapis i esbossà Jordi, caient en un bassal d'aigua i fang. Pintà un líquid de color desagradable i d'olor putrefacte. Fins i tot en sortien mosques. Com era d'esperar, el xiquet trepitjà i anà directament a aquest toll tan repugnant. Tots els que estaven mirant començaren a burlar-se d'ell. Fins i tot els amics, l'orgull de Jordi havia quedat ferit. I el pitjor de tot és que hauria de passar tot el matí amb la roba bruta i una olor repulsiva aquest dia i aquest mes malefactes de Lina. I ara, els blavets es llegiran fragments del llibre Llampuga, Llampega, de Miquel Puig. Aquesta lectura ens conta com la protagonista, Dolça, es troba davant d'un entrebanc. La separació dels seus pares li provoca un munt d'incerteses. Encara com la seva padrina sempre està disposada a ajudar-la i per mitjà de la música, la màgia i l'esport, descobrirà que pot ser feliç i continuar creixent. Avui ha anat a classe, però no pot deixar de pensar en totes aquelles coses. A la vesprada, la mare ve a l'escola a buscar-los. Tots tres es fan una abraçada especial. Per un segon, tots tres es reconforten sense necessitar dir ni una sola paraula. El pare és a casa. Vol parlar amb vosaltres. En arribar a casa, Arnau s'abraça a son pare. A Dolça li costa una mica més fer-li un bes. El pare i la mare seuen amb ells al saló. Comencen a explicar que durant un temps viuran separats. Es diuen que no es preocupen perquè ells es volen tant com sempre, que intentaran que tot siga gairebé igual, que no es faltarà de res i que el pare vindrà a veure'ls cada dia. Dolça no pot sentir més aquelles explicacions que no vol comprendre i se'n va sense acabar d'escoltar les raons dels majors. En arribar a l'habitació, obre els llibres i les llibretes, però li resulta totalment impossible concentrar-se. Se sent enganyada com un caracol. Quan el seu pare i va acomiadar-se'n, ella no sap com dir-li què sent i es posa a escriure a la llibreta com si estiguera molt concentrada en la seva tasca i no poguera deixar-la ni un instant. El pare li fa un bes als cabells, però ella continua sense alçar el cap de la taula. «Ja veig que tens molta faema». «Sí», respon ella, seca. «Bé, et deixe fer», se'n va, davant de la seva actitud. «Sí, adeu, et vull», murmura el pare. Però ella no alça el cap de la taula ni tampoc es gira per a contestar. Al cap d'una estona recorda que ha d'estudiar per a l'examen. Intenta concentrar-se per a repassar els problemes. Finalment, passa tota la vesprada davant dels llibres sense treure'n profit. El geni, pendent de tot, està preocupat per ella. Intenta distraure-la per veure si així aconsegueix que es detenga dels mal de caps. Posar en marxa el reproductor de música. Almenys, això la distraurà dels seus problemes.
la deïtat utilitza la màgia. Fa un gest amb els dits perquè s'activi el corrent elèctric en l'aparell. Dolça s'emporta un bon ensurt. En veure que allò s'ha posat a sonar sense més, però decideix deixar que la música soni. S'estira al llit on, finalment, es relaxa i s'adorm. Quan la mare entra a l'habitació i la veu, la tapa amb el cobertor i la deixa descansar. Durant la nit, els dos nens discuteixen novament davall del llit de Dolça. No veus que això no funciona, cap de suro? Diu Grumpy. Però és que ja hi he provat a intentar distreure-la i no hi ha manera, respon Brinell. Mira de provocar alguna cosa que la faci somriure de nou. Però és com si s'haguera trencat el fil que ens uneix, la tele invisible que sempre ha permès que poguera comunicar-me amb ella. Uf, això són paraules majors. Has consultat els déus? No, no ho havia pensat. No ho havia pensat, no ho havia pensat, rondina Grumpy. Doncs, què esperes? Ara que dorm, marxa, marxa ràpid per l'espai etèria a cercar-los i fes les preguntes adequades. No dubtes, fes cal del vell geni que té més experiència que tu. I a més, explica'ls els de la quimera. Estàs segur que és ella? Qui du quimera no dorm i aquesta xiqueta haurà d'afrontar les seues preocupacions, perquè quimeres i desenganys fan tornar els cabells blancs. L'endemà, el dia torna a despertar emboirat. Brinell ha tornat amb unes quantes respostes a la butxaca, però ja podeu imaginar com parlen els déus, sempre tan enigmàtics, en explicacions que semblen endevinalles o contalles que s'han d'interpretar. El jove geni ha tornat del seu viatge fins al més enllà, més marejat que un cavallet de fira. El seu amic li pregunta de seguida, però què? Què t'han dit? Doncs no sé, és que, uf, he de fer que veja de nou els colors i s'allunyi de les ombres. M'han explicat la història de Bel·lefront, que pogué acabar amb la quimera muntant a Pegàs, el cavall alat. Ah, molt bé, sí, però no sé com li pot ajudar. Doncs no ho sé, pensa i rumira a veure quina punta li pots treure a aquesta mítica història. També m'han dit allò de qui no sap riure no sap viure. Doncs ja ho saps, intenta fer-la riure. I ja està, ja està. Això no és gens fàcil, ja tens faena, sentència Grumpy mentre s'engul per forat del pany. Quan Dolça des de Xuna a Empar i Arnau, Brinell els observa dotant de la seva invisibilitat des del racó de la cuina. Pensa com podrà fer-la riure, però no se li acut res. De sobte hi veu una mosca voldejant per la cuina i pegant colps contra el vidre de la finestra per a intentar eixir cap al corral. Brinell veu tap el del top de la mel al banc de la cuina. Es concentra en la mosca i mentalment fa que vaja cap enllà. La mosca va i cloix, s'amera les potetes amb una mica de mel i se li queden regalimades un poc més i no pot volar de nou. Els xiquetes i en part encara no l'han vista. De seguida el geni, controlant cadascun dels moviments de l'insecte volador, l'envia cap al costurer d'empar que ha quedat obert allà damunt d'una cadira. Amb la mel que du a les potetes se li engaixen un parell de fils, un de groc ben vistós i un de roig. Brinell l'ajuda a alçar el vol. Aleshores, la va passejar per damunt de la taula on es dejunen Arnau i Dolça. A Arnau li fa molta gràcia. Mira, teta, ja, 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 sembla que vulga ser una aranya. Apa, sí, on va? Dolça dibuixa un somriure entristit. Mira, mare, una mosca aranya, diu Arnau. Txell, això de on ha eixit? Continua en part amb la broma. Una mosca aranya o una mosca filadora? Dolça segueix el joc del germà amb una mica més d'ànim. Potser vol filar una senyera? Fis?
Mira, mira, si no pot alçar el vol, Arnau s'ho passa d'allò més bé. El Xeni també gaudeix una estona fins que en part veu que si no le deixa anar Arnau no acabarà de desdejunar. Finalment li desenganxen el fil i li obrin la finestra perquè puga anar-se al corral. Avui el pare ve a buscar-los per a dur-los a escola, com solia fer, però ara tot és ben diferent. Arnau sembla una mica més tranquil i no es posa a plorar en entrar a classe. El dia passa sense pena ni glòria per a Dolça. Encara se la veu somriure i alegrar-se lleugerament quan l'aula es produeix una situació ben graciosa. Bernat s'inclina cap a la taula de Pau per explicar-li una activitat, quan Sofia, asseguda a la taula del costat, esternuda. Achís! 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 Un ruixat de mocs van a parar a les mans de Bernat i al llibre de Pau. Me catxis en la mar, m'has omplit de dalt a baix. Perdó, has sigut sense voler. Xica, tapa't la boca o millor, ves a mocar-te si tens el nas plenet. El dia acaba en punta, més que malament, ja que quan Bernat es posa l'examen, Dolça es queda en blanc i es veu incapaç de respondre a més de la meitat de les preguntes. Ni tan sols és capaç d'alçar el cap amb els problemes que sempre li deixen bé. Es veu rodada i no sap com posar el fil a l'agulla. A Dolça li cau l'ànima als peus i en tornar a casa fa més mala cara que el tio Canya anant a València. Quan li diu en part que no es troba bé i que no vol anar a les classes de música, la mare ho accepta sense plantejar cap dubte. Estant a l'habitació, pensa la vella pinta i se'n va a ca la padrina. Ben segur que ella la podrà ajudar. Ara, els representants de la categoria Passerells seran els encarregats de llegir Mira'm els ulls, de Carme Morera i Tona Català. Un relat que ens acosta a la vida de Carme. La seva protagonista s'ha fet major i s'ha adonat que molta gent que l'envolta creu que només és una xiqueta que reglota tendresa a qui han de protegir. I això s'ha d'acabar. En aquest llibre, Carme en comparteix les seues aficions i els seus pensaments més íntims. Comencen a llegir els lectors i les lectores de la categoria de Passerells. Recordeu fixar-vos en el número del lector que més us hagi agradat. Ja tenia moltes ganes de contar-vos més històries, però ma mare, que com ja sabeu és la que escriu i jo qui m'importa l'èxit, em va dir que millor descansar una miqueta, que acabarien avorrint-me. I és que hi ha persones molt envejoses, vos ho dic perquè les he patides. Jo quan era menuda i venien els meus cosins bebès a casa, m'acostava d'amagat i els pegava un mos o un calborot, i venien tots cara a mi dient-me: Carme, ets una xelosa, s'ha de ser mala persona per a pegar un bebè que no t'ha fet res. I és que sabien, clar que em feien coses, em posaven dels nervis en aquella cara de babaus, i tots els majors dient-los: oh, gràcia, que guapa, o i com de bé es porta, Manuel, i que coses d'aquestes de majors. A mi m'entrava una ràbia, doncs això és el mateix que li passa a ma mare, que em té enveja, perquè a ella no li fa cas ningú, ni la paren pel carrer per dir-li: Tona, que guapa estàs i que fadrina, ni res. Mariola és la meua germana major. Ara s'han anat a viure a una altra casa, però m'ha posat una habitació perquè ella sempre em diu que necessita tindre al meu costat. Cosa que no em sorprèn perquè sempre li estic dient: Mariola, eres la meua, la germana més guapa del món. Cada matí ve a casa, la d'Enric i ma mare i Quim i meua. I m'ajuda un poc perquè Enric sempre s'està afaitant o alguna cosa. I ara li he furtat l'habitació i sempre quan arriba a la casa li dic: Mariola, em deixes la teua habitació? I ella riu i em diu: Carme, ara ja serà sempre per a tu, nyas. Mariola ja no viu amb nosaltres, però sempre la tenim per ací arreplegant tàpers que li prepara ma mare i furtant paquets de cafè d'amagat. I l'Enric diria que vaig comprar cafè dimarts. Jo vull que ma mare continuï fent-li arròs al forn tots els dies, el que siga necessari per tindre-la sempre al meu costat. Ma mare se n'ha anat a viure a Barcelona. Cada setmana quan la veig que agafa la maleta, jo em poso a plorar com una magdalena. I quan la veig arribar altra vegada amb la maleta, encara plore més, perquè si alguna cosa no ha canviat en ma mare, és que ella es passa la vida pensant en com fer-me la vida impossible. Que si he de nedar, aprendre a pujar en bicicleta, anar a la fisio... Mireu com és ma mare
que se li va ocórrer donar-me un renyó i em vaig haver de passar l'estiu a l'hospital. Vinga la punxada per ací, per allà, tot per fer-me la punyeta. Ma mare i jo som cagades i pixades. A mi també m'agrada molt manar. Enric, porta'm un got de llet, que tinc molta set. Quim, fes-me la llet. Mariola, pinta'm. La diferència és que a ma mare ningú li diu que no. Ningú en casa s'atreveix. A mi, en canvi, a tot em diuen que no. Quan ja em vaig fer amiga de tots els companys de classe i de tota la tropa de l'escola, em vaig posar a fer targetes per als amics de les altres escoles on jo he anat. Aquests amics es feia targetes per a poder eixir amb ells de festa, però sols em van convidar una vegada i després tots s'oblidaren de mi. Aquests amics de les altres escoles, si em veuen pel carrer, m'abracen i sé que es posen molt contents de veure'm. Jo encara em poso més contenta perquè me'ls estime molt, però no volen que vaig amb ells. Crec que s'han oblidat de mi. Sort que tinc amics com Plàcen i Benito, que tenen un bar al costat de casa que es diu l'Alhambra. Ells no tenen tantes manies. Es vaig fer una targeta que posava la millor truita del món i cada vegada que em veuen passar em donen una entrepa de truita que està bona, bona, bona. I ells sí que em volen molt, però no tant com jo a ells, perquè a ningú més conviden a entrepans i molt menys als meus antics amics, a ixos, bu. Ser una escriptora d'èxit és molt divertit. La gent et convida al seu poble i tu vas allà i parles i signes llibres. A vegades és un poc pesat, perquè sempre venen en el cotxe ma mare i Rafa. I jo voldria anar sols amb Manolo, que és el meu editor, o amb Afri, que també és editora i ens regala calcetines de colorets. Jo, amb Manolo, perfecte. Jo li dic, Manolo, que no anirem al sopar i em compraràs una entrepa de calamars? I Manolo, de seguida fa el que jo li dic, me l'estime moltíssim. I li dic, eres el més guapo del món. I aleshores ell m'abraça. Ser escriptora d'èxit també és un poc avorrit si escolta sempre el rotllo que solta ma mare en totes les presentacions, perquè encara no sé per què sempre parla ella i a mi no em deixen dir res, però quan veig que tots fan cara d'avorrits i tenen ganes que ma mare acabi d'una vegada, solte, visca València, visca Oliva, o visca Viar, i la gent es posa a aplaudir com una boja. El dia que vaig fer 18 estaven tots junts a casa i la poca salta de ma mare em va deixar anar. Carme, ara ja tens una pagueta tots els mesos. I què, a mi què en dius? Vaig contestar. Dona, que ara ja podràs comprar-te coses i si vols te'n pots anar a viure a un pis d'estudiants, em respongué ma mare. Això ja m'apanyava més, però jo no sabia si posar-me contenta o no, perquè encara no sabria què fer amb una pagueta. Jo crec que si tinc una pagueta és perquè m'he agüelat, perquè els meus güelos cobren una pagueta i la meva iaia Àngeles diu que amb la seva pagueta no es pot dur a un restaurant i convidar-nos. Nosaltres li diem que anar a menjar ramen al barri xinès, que el menjar és molt barat, però la meva iaia diu que als seus 80 anys no pots menjar-se un tros de gos bullit, que abans és mort de fam. Jo m'he agüelat, però soc moderna. En canvi, la meva iaia Àngeles, com ja sabeu, és un poc beata. Placa és la meva tortuga. Me la va donar una capitana del Masnou, un dia que vaig anar de visita o a no sé què vaig anar molt bé. Quan vam arribar a casa amb la tortuga, els meus germans es van posar molt contents. I mon pare va dir que els animals salvatges han de viure en llibertat. I tindre animal a casa no estava molt bé, o una cosa així. Perquè quan mon pare solta discursos, comença a esbufegar i a pensar, no callarà aquest home? A mi la tortuga me la sua, la veritat. Sols menja i caga unes tifes blanques i fastigoses. Per això es veu que ells ja ho sabien, perquè el primer dia que ens vaig escoltar ho deien. La tortuga és de Carme. Hem de fer que siga la seva responsabilitat. Ha de posar-li menjar, cada dia, netejar-la i arreplegar el que embrute. Ni pensar-ho! A mi mai ningú m'ha demanat si volia una tortuga. Jo vull una gata! Jo a vegades tinc un desfici que no m'aguante. No tinc ganes de fer res, m'enfade per tot i fins i tot em pegue. Quan tinc el desfici, ma mare em diu, Carme, tu el que necessites és que algú toque les mamelles. I de seguida, els que l'escolten es posen encara més desfisosos. Seràs animal dir-li això a la xiqueta? A veure si vos entra en el calla d'una vegada, que no sóc una xiqueta. El que no entenc és perquè no es poden dir paraulotes o que vols que toquen les mamelles. Dir paraulotes és una cosa que fa tot el món i tocar-se les mamelles també. Jo ho veig a la platja, quan anem a passejar. Mare, mare, ells que estan tocant-se són nòvios? I ma mare, no ho sé si són nòvios, però ben feliços que estan.
Tu, Carme, t'has de buscar un novio que toque ben tocada i veuràs com te se van tots els mals. Però hi haurà xics guapos? Perquè si no hi ha xics guapos, no paga la pena eixir de casa. Per a què? El meu germà i mon pare diuen que estic obsessionada amb aquest tema i que la veritat ja faig un poc de pena i tot. Ma mare, quan em diu tanta moralitat em fa venir basques, que vol dir que té ganes de vomitar, però en finolis. Martí, que és amic meu però és més major, i tenia un nòvio que no m'agradava gens, perquè no volia que Martí i jo ens agafarem de les mans. Em diu que quan anem els dos junts, els xics guapos sempre se m'acosten, i així es lliga més. A mi Martí també m'agrada molt. He anat a molts concerts amb ell i també de viatge. També tinc un altre amic major que es diu Mini i que també em vol molt i que li agrada vindre amb mi de festa perquè també li agraden molt els xics guapos. M'agradaria tindre un bebè. Carmen, això és impossible. Quina necessitat tens de complicar-te la vida? Els bebès són la cosa més pesada del món. Es passen el dia i la nit plorant, es caguen damunt. Són uns dictadors. Això diu ma mare, però jo vull tindre un bebè. A vegades em poso un coixí a la panxa i agafo una nina i dic que està mamant. Abans, quan ho feia, a casa rient. Ara no es fa gens de gràcia. Poso unes carasses. Mon pare em pregunta, però Carmen, per què fas com si tingueres un bebè? I jo li conteste, no ho sé, m'agrada. I mon pare torna, Carmen, això no ho facis que ja no tens edat per a jugar amb les nines. A veure si ho entenc jo. No tinc edat per a jugar amb nines, ni tinc edat per a dur un bebè a la panxa, ni donar-li de mamar. Que jo, quan tindré edat per a fer el que vulga sense demanar permís als pares. Ara, els representants de la categoria Passerells seran els encarregats de llegir què és l'amor, si no, de Miren Agur Meave. Especial i Mister X estan enamorats, però el seu amor és secret. Al llarg de la història, els dos intentaran trobar respostes per a la pregunta que dona títol al llibre a través de les seves reflexions i de la narració, que fan en dues parts distintes un i l'altre personatge segons la vivència personal de cadascú de la mateixa història d'amor. Comencen a llegir els lectors i les lectores de la categoria de Passerells en castellà. Recordeu fixar-vos en el número del lector que més us ha agradat. Nunca me acuerdo de lo que sueño. Duermo como un tronco, sin una sola figura. Mi cerebro se declara en huelga, pero anoche soñé con especial. Estamos en el puerto, hay muchos puestos. Nos acercamos al de una ecuatoriana que hace trenzas de colores. Especial se sienta en una silla. Elige tres carretes de hilo, uno de ellos morado, y dice, «Dos trenzas, por favor». La mujer entrelaza los hilos y el pelo, mechón a mechón. Una niña, que ni se ve entre la gente, vende chucherías, globos, chicles, llaveros, tabaco, refrescos. Así que le compro una pulsera para regalársela especial, azul, con siete piedras. Pero cuando estoy a punto de ponérsela, suena el despertador y caput. Bueno, lo que importa es el sentimiento, ¿no? El de quien da y el de quien recibe. ¿Qué estará haciendo especial? ¿Estará en la calle o quizás en casa? Tal vez sacando fotos por ahí. No habrá salido con esta lluvia. ¿Quién sabe? Yo aquí, calma chicha frente al ordenador, bajando canciones a mi hermana. Esa trompeta da ganas de saltar. Me he puesto a bailar y todo, con la chamarra entre los brazos. Improviso hasta la letra, así porque sí. Está claro, pero ¿qué rayos hago? No es de mi estilo, por supuesto. Y atrévete a ir con esta idea donde los luckies. Sin más, hoy es sábado. Llamaré al compay para el ensayo. Nuestras canciones no son complicadas. Tienen mucho que ver con nuestros rollos. Esa es la clave para llegar al público. Tengo que llevar las letras nuevas al grupo. Per últim, els representants de la categoria Oronetes faran una lectura col·lectiva en grups de tres. Es llegiran uns fragments del llibre L'altre jo, de Cathy Macphill. La vida de la jove Faye sembla perfecta, però tot canviarà de la manera més insospitada. Un dia, Faye comença a tenir la molesta sensació que alguna persona l'està seguint. Encara que sembli absurd, Faye juraria que aquesta altra persona és un doble seu, una persona exactament igual a ella. Necessita saber respostes i decideix demanar ajuda a les amigues. Ara donem pas a la categoria d'Oronetes.
No vaig dormir bé aquella nit, però quan em vaig alçar havia pres una decisió. Confiaria en Kaylee i Don. Els ho vaig contar tot i vaig acabar amb l'aparició, si és que ho havia estat en l'ascensor. Don es va estremir, Kaylee semblava molesta. Creia que no t'agradaven les històries de fantasmes. No és una història de fantasmes, li vaig dir. Ha passat de veritat. Vull que m'ajudeu a trobar-ne una explicació lògica. Una explicació lògica era l'últim que volien, però va ser Don qui em va portar una. Has pensat mai si tens una germana bessona? Don no em va mirar als ulls. Pot ser, ta mare no t'ha contat molts secrets. No m'ho crec, això. Don no volia abandonar aquella hipòtesi. Bé, pot ser no una bessona, però sí una germana. Una germana tan semblant a tu que ningú no us poguera distingir. Pot ser ta mare la va tenir abans. I quasi va dir abans de casar-se, però es va posar roja i conclogué. Aquestes coses passen. Potser s'ha posat gelosa perquè la van donar en adopció i creu que tu tens la vida que li correspondria a ella. Aquella nit vaig esperar el moment adequat per parlar-ne amb el pare. Quan el pare es va alçar per anar a la dutxa, es va girar i em va preguntar. Et passa alguna cosa, Faye? Mamà, tens secrets que no m'has contat? Es va posar molt nerviosa. No tinc cap més secret, d'acord? Te ho ha ficat ell al cap? T'ha dit ell que encara estic veient-me amb... Vaig del treball a casa i ni tan sols sisc amb les meues amigues. No hi ha cap secret. Vaig negar amb el cap. Rom, no em referisc a això. De veritat, mamà. Jo vull dir, fa molt de temps, abans de néixer jo. Tractava de trobar les paraules adequades, però no ho vaig fer molt bé. Tens una altra filla? Li va canviar la cara per complet i va somriure. Es va posar al meu costat, al sofà, i em va abraçar molt fort. Ja saps que vaig perdre dos bebès abans de néixer tu. Sóc tan afortunada de tenir-te, la meua xiqueta preciosa. I ara digues, a què ve tot això? La gent diu que ha vist algú que s'assembla a mi. Creuen que sóc jo. Havia pensat que pot ser... Pensaves que pot ser tenies una germana? Eixa xica segurament no s'assembla tant a tu. No serà ni la meitat de guapa. Apenes escoltava les explicacions de Hardy, el professor de ciències. No era la meva assignatura favorita i tenia un nou assaig a la nit. Clones. Parlava de clones. Com, agafant una petita mostra d'ADN d'una criatura, la tecnologia actual permetia fer-ne una còpia exacta. Pèl a pèl, os a os, cèl·lula a cèl·lula. És possible fer el mateix amb els humans? Vaig preguntar. En el terreny de la ciència-ficció, sí. En les pel·lícules han estat clonant persones des de fa molts anys. Però això, en la vida real, no s'ha fet mai. Que vostè sàpiga. Vaig dir. Hi va haver una rialleta per les últimes files. Era Mònica. Hardy em somrigué, però jo volia saber-ne més. Tot i la diversió que es proporcionava a Mònica i les seues amigues. Però, si fan una còpia dels éssers humans, podríem distingir-los? Si jo volguera clonar-te, ningú podria veure cap diferència. No d'entrada. Però si el teu clon portara una roba distinta, es tallarà el cabell d'una altra manera. Si desenvolupara hàbits diferents als teus, com ara fumar o mossegar-se les ungles, pront ens costaria trobar-hi una ressemblança. Quan es vam asseure a l'auditori per una altra nit d'assajos, Mònica no es va poder resistir a punxar-me. Resultes realment patètica. Clones, no te n'adones que sona molt estúpid? Què passa si...? Drew Fraser vingué i es va unir a nosaltres. A mi em fascina la idea de la clonació. Fa cerques sobre aquest tema en internet. Vull dir, eres tu la fei real o el clon? I com ho puc saber qui és qui? Estava convençuda que m'estava prenent el pèl. Para ja de parlar com si fos un personatge d'una de les teues desgavellades pel·lícules de terror. Intentava ser seriós per una vegada. M'interessava de veritat. Per descomptat, el que no hi vaig creure. Coneixia Drew Fraser massa bé. Siga com siga, per què t'havia d'importar? Li vaig amollar i vaig començar a obrir-me camí. Perquè sóc el teu marit, Lady Macbeth. És la meva obligació saber-ho. Crida darrere meu. Tothom va esclafir a riure. Tots, excepte Mònica i jo. Vaig escoltar com li deia Drew en veu alta. Seria fàcil dir qui és qui. Drew, fill meu, el clon podria recordar els diàlegs. Vaig agafar les tisores que la mare guardava en l'armari de dalt del lavabo. Ningú es tornaria a confondre de nou. Què t'has fet al cabell? Dawn i Kylie em van mirar horroritzades quan vaig arribar al pati. Horroritzades perquè la meva cabellera durada i suau s'havia convertit en una mata de pèls punxeguts i antiestètics. Me'ls havia tallat ben curts. La vaig veure, quasi la vaig veure, quasi la vaig agafar. La senyora Brennan la va veure i vaig parlar amb ella. Va pensar que era jo. Dawn va fer petar la llengua.
És una vella ociosa, cega com una rata penada. Segur que es va equivocar. No pot ser que tots s'equivoquen. Sí que hi ha una altra. Què et passa, fill? Pregunta a Kylie. Em vaig tocar els pèls. Recordes el que va explicar Hardy sobre la clonació? Doncs bé, m'he canviat el pentinat. El seu cabell és suau i brillant, però el meu ja no. Ara ningú ens confondrà. Faye, vine al meu despatx immediatament. La veu de la senyora Williams sonava emprenyada. Em va conduir sense aturar-nos ni obrir la boca, directa al seu despatx. Arribes tard, Faye. Per què? M'he quedat atrapada en l'ascensor. Ho lamento, senyora Williams. I això? Es referia al meu pèl plantat. T'has quedat atrapada amb unes tisores d'esquilar? Hi ha algú que tracta de fer passar per mi, senyora Williams. La gent diu que l'ha vista i creuen que sóc jo. Així que he pensat que, si em tallava els cabells, semblarien distintes i ningú es confondria més. Estava desconcertada, preguntant-se per què una confusió d'aquell tipus comportaria una acció tan dràstica. Sí, em consta que has estat dient això. Com si m'ho haguera inventat. Fei, vols que parlem d'aquest tema? Per què? Perquè he arribat tard a l'institut. Perquè m'he tallat els cabells. Significa això que m'he tornat boja? Saps que no només és això. És el teu comportament dels últims dies. Alguns professors ho han comentat. Volia anar-me'n d'immediat, abans que començara a parlar-me de la meva família i de l'amant de la mare. Ja veurà, senyora Williams, tot anirà bé, d'ara endavant. Ho promet. Saps que si alguna vegada em necessites, estaré així. Malgrat totes les burles, i n'hi havia moltes, sobretot de Mònica, vaig oblidar el tema del pentinat. Em sentia millor, ho havia aconseguit. Tenia un aspecte diferent. Ara ningú es confondria de nou. I, de sobte, totes les peces van encaixar. Me les pagaràs, havia dit una vegada. I ho havia fet. Havia estat Mònica des del principi. Vaig rugir com una fera salvatge de l'infern i vaig córrer cap a ella. Tu! Has estat tu des del principi! La vaig agafar per l'esquena i la vaig tirar a terra. Li vaig estirar els cabells i li vaig colpejar el cap contra terra. Cridava desesperada. Estàs boja! Estàs boja! Lleveu-me-la de damunt! Eres un dimoni! Bramava jo. Com has pogut fer una cosa tan horrible? Van haver de vindre dos professors per separar-me de Mònica. No teniu ni idea del que ha fet. Vaig continuar cridant. Jo no he fet res, està boja. Fa setmanes que s'ha tornat boja. Em van haver d'arrossegar dins el despatx de la senyora Williams. Esperava preguntar-me fins que em vaig calmar. He avisat ton pare i ta mare. Digué. Jo vaig començar a protestar, però em van fer callar en la mà. No puc deixar passar aquest incident de cap de les maneres. Aleshores, va suavir la seva veu. Fei, què passa? Li ho vaig contar tot, cada incident, des del principi fins avui. Era Mònica, sempre ha estat Mònica. Ja l'ha vista, senyora Williams. El seu pentinat és exactament com el meu. Qui se l'haguera tallat així si no intentara passar-se per mi? Mai he sentit dir que imitar és la millor forma d'afalagar? Però ella no em vol afalagar. El que volia era espantar-me, fins i tot aquest matí. Pel que fa a aquest matí... Interrompé la senyora Williams. No ha estat Mònica. Ella ha entrat per la porta lateral per evitar els tolls d'aigua. Igual que tu. Pot demostrar-ho amb testimonis. Sí, ja imagine, una de les seues amigues. No, cap amiga, Faye. Jo mateixa l'he vista. Deia això perquè em callara, n'estava segura. Vaig veure clar que ningú no em creuria mai. Faye, estàs convertint una simple confusió en un drama. Per què m'havia d'inventar tot això? Li vaig demanar, a punt de plorar. Ella alça una cella. Pot ser, ja coneixes la resposta. La mare em va demanar que em disculparà amb Mònica quan tornarà a l'institut. Em va dir que em sentiria millor. Mira-ho com un nou començament. Digué. Així doncs, com vas tornar a l'institut el dilluns següent, vaig anar directe cap a Mònica. Ho lamente, Mònica. Vaig dir, davant de tota la classe. Lamente de veritat haver-me barallat amb tu. La senyora Williams havia tingut notícia de les meves disculpes i em va portar al seu despatx. Has actuat amb molta saviesa. Ha estat idea de la mare. Però has estat tu qui li ha demanat perdó. Estic molt orgullosa de tu, Faye, i ara tot va bé a casa. No era una pregunta, era un fet. Em vaig trobar Drew Fraser recolzat a la paret de la porta principal. No se'm va passar pel cap que estiguera esperant-me, però m'esperava. No he pogut parlar amb tu fins ara. Encara t'interessa saber què he trobat? Què has trobat? Ja quasi me n'havia oblidat. Recordes el que et vaig dir l'altre dia a les escales? Em vas dir que havies trobat coses. Coses estranyes, m'havia dit, però no ho vaig esmentar. Encara t'interessa saber-ho?
Un dubte em posa alerta. Per què estàs tan interessat, Drew? Perquè és un misteri. Somrigué. I ja saps que sempre m'han atret els misteris. M'has tirat de la màniga. Anem a treure'n l'estrellat. La veritat, no tens cap persona idèntica. Això és el primer que vaig pensar. Vaig dir, negant amb el cap. I tampoc no has estat clonada. Difícil de creure, no? Vaig sospirar. I Mònica no està darrere de tot això. Ha de ser ella. Vaig fer un pas enrere. Aleshores, creus que m'he inventat tot, veritat? No, i tampoc no has estat boja. Jo et crec, Faye. Saps què diu Sherlock Holmes? Sherlock Holmes? El detectiu de les novel·les? Què hi té a veure? Ell diu que, una vegada descartat tot allò que és impossible, el que ens queda, per molt improbable que resulte, ha de ser la veritat. Em va agradar la idea. No importa com d'improbable fora. Aleshores, què ens queda? Vaig demanar. Ell va unflar les galtes. Hi ha una possibilitat que et deixarà al·lucinada. Va sonar la campana. Vull mostrar-te una web. Ens podem veure a la biblioteca a l'hora de dinar? El meu somriure va servir de resposta. I Dawn al·lucinava. Heu quedat per a dinar? Definitivament, les coses et van molt millor. Què vos ha paregut? No serà fàcil escollir un representant veritat. Tots i totes han fet un treball fantàstic. Ajudeu-nos a escollir un representant de cada categoria votant en l'enllaç que apareix en la pantalla. Una vegada hàgiu votat, ja no ho podreu tornar a fer. Ara sí, ens acomiadem, però abans volem donar-vos les gràcies per haver fet possible aquest certamen. A tot l'alumnat, perquè ens han demostrat el treball de lectura en veu alta que han realitzat a l'aula. També a tot el professorat per l'esforç i dedicació durant aquests mesos de treball, perquè sabem que les circumstàncies enguany ho han fet especialment complicat. Gràcies també als ajuntaments que participen per creure en aquest projecte i gràcies a totes les persones per participar en la votació i donar suport als representants. Moltes gràcies i moltes lectures.